Bona tarda a totes i tots. Quan són les 8 i un minut, venem per començar de la sessió plenària número 8/2020, a data 9 de novembre del 2020. En primer lloc, aconseguiré fer una benvinguda en nom meu, de tots els regidors i de tot el consistori, el nostre secretari, el senyor Durant Carriola, que des de l'Ajuntament ha fet serveis al nostre Ajuntament. Doncs comencem amb l'ordre del dia. El primer punt és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. Atès que tots els regidors coneixen el resultat de l'acte, si hi ha alguna esmena al respecte, no? Doncs procedim a la votació. Vots a favor? Molt bé. El segon punt és l'expedient 948/2020 d'aprovació o modificació de l'ordenança fiscal reguladora. Atès que aquest Ajuntament està tramitant la modificació de l'ordenança fiscal número 22 reguladora de la taxa per l'ocupació de terreny d'ús públic amb taules, cadires i altres elements amb finalitat lucrativa, es fa perquè la voluntat del consistori és minimitzar, en la mesura de les nostres possibilitats, els perjudicis econòmics que puguin suposar l'aplicació de la resolució 2546/2020 del 15 d'octubre, per la qual s'adopten les noves mesures en matèria de salut pública per la contenció del brot pandèmic de la Covid-19. Per tant, es va publicar el BOE el 25 d'octubre del 2020, el Real Decreto del 25 d'octubre, per la qual se declara l'estado de alarma para contener la propagació d'infeccions causades per el SARS-CoV-2. Motiu pel qual creiem pertinent la suspensió del cobrament de la taxa en la part referent a l'utilització privativa de domini públic mitjançant l'ocupació de la via pública amb taules i cadires i mercaderies a exposició al carrer, d'aquells establiments tancats i amb limitació d'aforament, en els termes de l'informe de necessitats emès el data 2 de novembre del 2020. Per tant, a la part dispositiva. Primer, aprovem inicialment la modificació del text de l'ordenança fiscal número 22. De manera transitòria, se suspèn aquesta ordenança fiscal fins a l'aixecament de l'estat d'alarma, en la part referent a l'article 5a, l'autorització privativa del domini públic mitjançant l'ocupació de la via pública amb taules, cadires i mercaderies amb exposició a la via pública d'aquells comerços afectats per la declaració de l'estat d'alarma i per la resolució que abans he dit del 15 d'octubre. Segon, publicar aquest present acord al butlletí oficial i a la província i al tauler d'anuncis de la corporació. I tercer, concedir l'audiència als interessats per un període de 30 dies des del següent de la publicació a l'anunci al butlletí oficial de la província. Tenen alguna cosa a dir, afegir? No? Doncs passem a la votació. Vots a favor? Molt bé. El punt 3 és l'expedient 950/2020, aprovació o modificació de l'ordenança fiscal reguladora. Aquest Ajuntament està tramitant la modificació de l'ordenança número 13, reguladora de la taxa per l'utilització del mercat municipal, en la part referent a la quota tributària fixada en l'article 6è de l'ordenança, exclusivament en quant a la tarifa de 11,24 euros al mes per metro lineal, mantenint-se la resta de conceptes de quota tributària establerts en l'esmentat article. Aquesta modificació també es tramita atesa la voluntat del nostre consistori de minimitzar, en la mesura de les nostres possibilitats, els perjudicis econòmics que pugui suposar l'aplicació de la llei del 15 d'octubre, per la qual s'adopten noves mesures en matèries de salut pública. L'informe de necessitats manifesta la voluntat de l'Ajuntament de minimitzar els prejudicis econòmics que puguin patir les parades del mercat, ja que considera essencial aquest producte i aquest establiment. Motiu pel qual creiem pertinent alleugerir la càrrega impositiva que recau sobre les parades del mercat, i en concret que aquestes no hagin de fer front a la taxa per la utilització privativa del domini públic
En la part referent a l'article 6è, en l'ordenança exclusiva, en quant a la tarifa, que ja havíem dit, de 11,24 al mes per metre lineal. Per tant, la part dispositiva. Primer, doncs, aprovar inicialment la modificació del text de l'ordenança fiscal número 13, reguladora de la taxa de la utilització, per l'utilització del mercat, d'aquells comerços amb limitació d'aforament per les disposicions normatives esmentades a la relació de fets, amb la finalitat d'afegir-hi la següent disposició. Igual, de manera transitòria, se suspèn aquesta ordenança fiscal amb efectes des del 16 d'octubre del 2020 fins a l'aixecament de l'estat d'alarma, en la part referent a l'article 6è exclusivament, en quant a la tarifa de 11,24 euros al mes per metre lineal, mantenint-se la resta dels conceptes de la quota tributària. Segon, publicar el present acord al butlletí oficial de la província i al tauler d'anuncis de la corporació. I tercer, concedir l'audiència als interessats en un període de 30 dies el següent de la publicació, els quals es poden fer les reclamacions que s'estimin oportunes. Teniu alguna cosa? No? Doncs passem a la votació. Vots a favor? Val. El número 4, el punt número 4, és l'expedient 132/2020 de la modificació del planejament general. Val, l'objectiu d'aquesta modificació puntual és ampliar els usos de la zona 2B3, que seria tota aquesta part d'aquí dalt, si ho heu mirat, com a ús hoteler. Val? Ampliem la clau aquesta. Segons informen els serveis tècnics municipals, no cal fer l'avaluació ambiental ni per la modificació del POM. Val? Els informes han estat tots favorables. Per això, proposem al ple el següent acord. Primer, aprovar inicialment la modificació del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Montbrió del Camp. Segon, igual, obrir un període d'informació pública per un termini de 30 dies mitjançant l'anunci, que s'insertarà al butlletí oficial de la província de Tarragona. També se'n farà publicitat als mitjans telemàtics. Es dona audiència també als ajuntaments de l'àmbit territorial, dels quals confronti amb els del municipi que és objecte al pla i se sotmeti a consultes que procedeixin de les administracions públiques afectades i que puguin ser del seu interès. I tercer, sol·licitar els informes perceptius als organismes afectats per raó de llurs competències sectorials. Bé, si ho voleu comentar algun. Sí, això ho demana l'Hotel Sant Jordi. En aquest cas, Atrium, o sigui, la cadena. Sí, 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 no hi posa, clar. Clar, hi ha la Cristina, que és l'arquitecta. Sí, doncs... El? No. Planta baixa més 2 igual, només es modifica la clau, el concepte hotel, hotelera, res més. Sí, això ho han demanat ells pel nou espai que estan fent aquí dalt. Sí, sí. És així, no, Julen? Sí. Ho dic bé, no, secretari? Sí. Va. Bé, doncs, passem a la votació. Vots a favor? En contra? Abstencions? Va. El punt 5... aquí. Tinc l'ordinador. On comença? Va, ja està aquí, sí. Expedient. Sí, és l'expedient 882/2020, convenis, aprovació, modificació, extinció. Bé, és un conveni de col·laboració entre el Servei Català de Trànsit i l'Ajuntament de Montbrió sobre l'assumpció de les facultats de denúncia i sanció per infraccions a normes de circulació en vies urbanes. Bé, la part dispositiva ja no la llegirem. I per tot l'exposat, el que s'exposa en l'expedient, primer, doncs, es proposa al ple de la corporació subscriure el conveni de col·laboració per l'assumpció de la facultat de denúncia i sanció pel Servei Català de Trànsit. I segon, comunicar l'adopció d'aquest acord al Servei Català de Trànsit. Teniu alguna cosa? No? Doncs passem a la votació. Vot a favor? Vots en contra? Vots en contra?
I abstencions? Aprovada, hi ha dues abstencions del grup municipal Junts per Catalunya, sí? Junts per Montbrió. I, perdó, Junts per Montbrió, perdó. I s'aprova per majoria absoluta de 9 vots a favor i 2 abstencions. Val. Doncs sí, aprovada aquest conveni. Val, el punt 6 és l'expedient 889/2020. Ratificació, convenis, aprovació, modificació, extinció. El data 15 d'octubre es va dictar el decret d'alcaldia amb el contingut següent. El 10 de desembre del 2019, la Junta de Govern del Consell Comarcal del Baix Camp va aprovar la pròrroga del Pla Comarcal de Polítiques de Dones 2016-2019 per al període 2020-21, o sigui, és la pròrroga. Aquest pla queda dividit en 6 eixos molt generals, que són la integració de la perspectiva de gènere, la transformació social vers la igualtat, la participació ciutadana, el treball, la corresponsabilitat o nous usos dels temps, la qualitat de vida i la cohesió social i l'erradicació de la violència masclista. Un dels requisits per sol·licitar subvencions a l'Institut Català de la Dona és tenir el Pla de Polítiques de Dones local o està adherit al Pla de Polítiques de Dones de la comarca del Baix Camp. Per tot l'exposat, s'ha resolt aprovar l'adhesió de l'Ajuntament al Pla Comarcal de Polítiques de Dones, aprovat pel Consell Comarcal del Baix Camp pel període 2021, donar compte i ratificar el ple el contingut d'aquesta resolució, comunicar aquesta adhesió al Consell Comarcal del Baix Camp i per tot això es proposa el ple ratificar el decret d'alcaldia número 203/2020 de 15 d'octubre. I segon, comunicar aquests acords al Consell Comarcal del Baix Camp als efectes procedents. Hi ha alguna cosa a dir? Està bé, doncs passem a la votació. Vots a favor? Queda aprovat per unanimitat. Molt bé, el proper dia ja ho direm. Ara l'activitat de control. S'han de donar comptes dels decrets d'alcaldia. Es dona compte del decret 173, el 217. Si voleu... No teniu res, eh? Val. Aquí l'activitat de control afegiríem les informacions d'alcaldia. Que, perdoneu, les tinc... Val. El diumenge 6 de setembre vaig assistir a la presentació del llibre del Jaume Borràs, Lo Carrasclet. El 10 de setembre hi va haver l'acte de la Diada, organitzat per la Regidoria de Cultura, amb la xaranga de Tocabamolls. El 21 de setembre vam tenir una reunió de seguiment amb la Universitat de Lleida pel tema de l'Església de les Monges i la Fundació Marquès d'Olivart. Així, en tall informatiu, la setmana del 28 de setembre es va iniciar una reestructuració dels llocs de treball a les dependències municipals i a les oficines i també es va passar a la sala de plens, a la sala gorfa de l'Ajuntament. El 28 de setembre vaig assistir junt amb el regidor d'ensenyament a la fàbrica de les agulles per un tema de visibilització del seu espai i buscar sinergies i treballs i aliances amb l'Ajuntament. L'1 d'octubre es va incorporar el nou secretari. El diumenge dia 4 hi va haver la presentació del llibre Tornarem a vèncer, de l'Oriol Junqueras i la Marta Rovira. Aquesta presentació va anar a càrrec del senador Josep Rufà i del regidor Jaume Valls. El dissabte 17 d'octubre, des de la regidoria d'Agricultura, el regidor Manel Massip, es va organitzar una xerrada aquí, al Cinema Nou, que portava per títol... unes xerrades, agricultura ecològica i millora social. Va ser la primera vegada que ho fèiem, no?, en directe i va funcionar molt. El 20 d'octubre es va posar en funcionament el nou parc de salut a l'Hort del Baldric.
El dimecres 28 vaig assistir al Consell d'Alcaldes, també tot telemàtic, i cada dijous, juntament amb el regidor de Governació, assistim al Consell de Direcció de Seguiment de la Covid-19 al Camp de Tarragona. Val. I ara passaríem ja a precs i preguntes. No? Aquest no tinc. Val. Anem a passar a contestar les preguntes que ens heu proposat. La primera és, ens podríeu dir el cost del servei de jardineria extern fins avui? La despesa total de jardineria a dia 6 de l'11 és de 11.371,57 euros, IVA inclòs. Val, aquesta despesa inclou doncs, ja els tractaments fisiosanitaris, tots els treballs de por, val? Diferents coses. Ens poden dir, pregunta número 2, ens poden dir el cost de la poda d'enguany? El cost final són 9.370,98 euros. Val? Hi havia un altre pressupost que pujava 9.843 i un tercer que es va comparar amb la factura de l'any passat, del que havia pujat. Val? Aquests pressupostos val a dir que està tot explicat i numerat cada espècie i cada arbre que hi ha. Val? Tantes mèlies, tantes moreres, arbre per arbre. Llavors es va agafar aquest pressupost. També enguany s'ha fet algun arbre més que l'any passat i ha sortit més econòmic que l'any passat. Val. Tercera pregunta. Demanem que ens facilitin les factures corresponents als dos serveis anteriors. Doncs sí, no? Se'ls hi passarà, Julen, per correu electrònic de seguida que puguem. Val? Pregunta 4. Veient l'alta incidència que hi ha aquests dies del Covid, tenen previst alguna intervenció de forma immediata? Val. Si us sembla aquesta pregunta, us la contestarà el regidor de Salut, el David. Més que res, perquè ell doncs, és qui està en contacte permanent amb la gestora Covid amb... i us ho podrà explicar més detalladament. Bueno, bona tarda. Aniré llegint perquè hi ha diverses accions a comentar i no m'agradaria deixar-me'n cap. Actualment tenim 18 casos en actiu aquí al municipi i acumulats des del principi de la pandèmia, 56. Per tant, a dia d'avui al municipi la incidència de la Covid-19 en relació amb altres poblacions se situa a la mitja, tot i que les dades dels últims dies indiquen un repunt des de l'ABS de Riudoms que ja es tenia previst. Des de l'inici de la pandèmia, les tasques realitzades per la Regidoria de Sanitat són reunions periòdiques amb la directora de l'ABS de Riudoms per gestionar els diferents temes com les fluctuacions i seguiment dels contagis, reobertura de consultori de Montbrió. S'ha fet una formació específica de la Covid-19 a la brigada de la neteja de l'Ajuntament de Montbrió. Reunió telemàtica amb el cap de servei de la neteja de l'ABS de Riudoms pel provisionament del material i tota la desinfecció de la Covid-19 dels espais municipals, com poden ser escola, pavelló, parcs, dependències municipals. Aquest provisionament està realitzat per una subvenció específica de la Covid-19 des de la Diputació de Tarragona. Des de la primera onada s'ha creat un comitè d'emergències, on ens reunim periòdicament per fer el seguiment de la pandèmia, que està format per l'alcaldia, regidoria de sanitat, regidoria de via pública, regidoria de gestió de brigada, cap de la brigada, cap de protecció civil i en les que ha participat alguna ocasió el cap de l'oposició. Coordinació amb l'escola i llar d'infants pel disseny del pla d'obertura i seguiment continu i intensiu de l'evolució de la incidència entre els alumnes. Acord amb SECOMSA per les desinfeccions periòdiques de les bateries de contenidors que s'entén potser com un focus possibles de contagis. Desinfeccions periòdiques i en funció del número de casos i condicions meteorològiques de les àrees més transitades del municipi. Seguiment per part de la Regidoria de Sanitat amb la infermera Covid de l'ABS de Riudoms
dels casos positius amb situació de vulnerabilitat que necessiten una ajuda externa com pot ser la compra, petits encàrrecs, cura animals de companyia, medicacions, etc. Cada dijous, com ha dit molt bé la Carmina, participació a la reunió de seguiment de la Covid-19 coorganitzada per Governació, Salut i Ensenyament amb l'assistència de tots els directors dels serveis territorials i alcaldes, on es tracta el seguiment, verificacions de plans d'actuació, correcció de desviacions i noves mesures efectives per pal·liar els efectes de cadascun dels municipis. Foment del treball entre el personal de l'Ajuntament. Priorització de la cita prèvia per controlar els aforaments als espais municipals. I estem creant un canal d'atenció al ciutadà telemàtic per facilitar les consultes sense necessitat d'anar presencialment a l'Ajuntament si es desitja. I ja per acabar, com a dades informatives, perquè veieu el nombre de PCRs que es poden fer en una setmana a la Vessa de Riudoms, la setmana del 26 d'octubre, l'1 de novembre, o sigui, fa 2 setmanes, perquè aquesta última encara no està tot comptabilitzat, s'han fet 324 PCRs totals. D'aquestes 324, 147 són de cribatge de residència. Han donat 73 casos positius i s'han fet 559 consultes relacionades amb la Covid-19. Estem parlant de tot el conjunt de municipis que engloba la Vessa de Riudoms. I això és tot. Val. La pregunta 5 és: hem vist i ens han comentat els nostres ciutadans que el sistema que s'està utilitzant per escombrar és mitjançant un bufador. Creuen vostès que aquesta mesura és la més indicada durant aquests temps de pandèmia i la més neta de cara als veïns de Montbrió? Tenen intenció de fer alguna cosa al respecte o seguiran en aquesta línia de treball? Bé, doncs, si us sembla, passaré la paraula a l'Antoni, també, perquè hi ha aquell com a cap de brigada. Doncs us ho explicarà millor. Bé, bona tarda. Bé, a mi en primer lloc m'agradaria partir la resposta en 2 o 3 parts. En primer lloc, indicar i que m'agradaria aclarir que des de l'equip de govern, com des del cap de brigada, s'ha donat ordre de que el sistema per escombrar hagi de ser mitjançant un bufador. De fet, el sistema que s'utilitza per escombrar és el que s'ha utilitzat sempre, amb un escombra, el recollidor i el carro. Si bé és cert que es va posar a disposició del personal de brigada, doncs uns bufadors, amb la intenció, a fi i efecte, de poder optimitzar el temps de recollida de segons quina matèria a la via pública. Com poden ser en aquest temps de tardor, doncs les fulles, com pot ser per Carnestoltes, doncs el confeti que hi hagi pel carrer, quan se fa el correfocs, les carretilles que queden. L'ús del bufador ha de ser simplement per utilitzar-lo per a fer munts i que aquests munts siguin recollits amb l'escombra del recollidor i dipositats a dins el cubell. Sí que és cert que s'ha detectat que hi havia un operari de la brigada, doncs diguéssim que en feia un ús excessiu i que realment no estava fent la funció que és la d'optimitzar el temps de treball amb aquest bufador i que causava molèsties a veïns. Això també ho vam veure al moment en què es va detectar. El que es va fer va ser posar això en coneixement de l'agutzil com a cap de brigada perquè doncs, informés amb aquest operari de com i quan s'ha d'utilitzar el bufador de manera òptima. Per tant, el que no farem és... O sigui, el que farem, això no tornarà a passar més. Llavors, pel que fa, que si és una mesura indicada en temps de pandèmia, bé, nosaltres no tenim constància ni des de Generalitat, ni des de Conselleria de Salut, ni de Procicat, que l'ús del bufador pugui ser nociu en temps de pandèmia. Vull dir, de fet, si vostès tenen algun coneixement que més enllà d'això, doncs ens ho expliquen i estarem encantats. Jo entenc que no deu ser dolent quan la majoria de pobles i grans ciutats, totes les brigades municipals de neteja, sobretot de parcs i jardins, fan ús de bufadors. Val? Perquè bueno, doncs ja saben vostès que és complicat. Nosaltres vetllem cada dia per tenir els carrers al màxim nets i endreçats amb el personal que tenim i el material del que disposem. Però bé, doncs això és el que tenim. Nosaltres vetllem pel benestar i la salut dels nostres ciutadans. Si saben que en algun moment que això és nociu, ens informen, nosaltres pararem d'utilitzar
I ja dic, intentarem que no es torni a repetir. Sí, sí. Sí, val. Pues... Sí, jo crec que pel casc antic l'ús del bufador no és necessari. L'ús del bufador és necessari als passejos amb arbrats, als parcs, que hi hagi vegetació, allí sí. Per tant, això ja es va tallar el moment en què es va veure, es va tallar. Ja està. Va, doncs, seguim. La pregunta 6 és, tenen intenció de donar alguna subvenció als comerços, bars, restaurants per reactivar l'economia del poble de Montbrió? Una subvenció, com dèiem abans, ara en aquest moment no es pot donar, perquè no la tenim pressupostada, per tant, no es pot fer, però sí que tot just les mesures que acabem de passar avui per ple són unes mesures de reactivació, ja que suprimim una taxa de terrassa, suprimim una... No els estem donant una subvenció directa, però sí que estan deixant de pagar. Per exemple, perquè us feu una idea, vam suspendre a l'estiu la taxa de terrasses, que són 26 euros per taula i 4 cadires, de manera, en aquests primers 6 mesos, per exemple, per un establiment que té 6 taules els hi suposa un estalvi de 936 euros. També el del mercat, igual el que hem aprovat avui, tant per metre lineal, això és una ajuda d'uns 60 o 80 euros mensuals. També és cert que ara estem... Una altra cosa que vam fer, el programa de la Festa Major d'enguany, d'estiu, tots els col·laboradors... La publicitat va ser gratuïta, no se'ls hi va cobrar, també pensant que així es podien ajudar. També és cert que ara estem amb la Diputació, amb una possible subvenció per reactivar el comerç local. Estem pendents, no?, de que ens diguin alguna cosa. Seria cost zero per l'Ajuntament i seria, doncs, això, no?, buscar noves eines i noves maneres, xerrades i promoció del petit comerç. I tanmateix sí que és cert que estudiarem noves mesures de cada pressupost del 2021. I l'última pregunta, la 7, és tenen intenció de penjar els llums de Nadal? Bé, la resposta és sí. Sí, per primer que tot, perquè ja és un Nadal prou fosc, si em deixeu fer, no? Com per tenir tot, totes les fosques, que com més bonic potser serà, no?, la gent, i doncs prestarà potser una miqueta més aquest esperit nadalenc que no sabem com el passarem. I també perquè l'any passat es va substituir per tecnologia LED, el consum energètic és molt baix, pensem que no ens estalviem bé res. També ja sabeu que són uns llums nous que són molt més fàcils de col·locar per la brigada. No sé si vosaltres volíeu aportar alguna cosa o... Aquest gasto. Clar. El que passa que... Sí. Sí. També s'ha de dir aquí que de despesa el comerciant aquí és zero. Sí que les grans ciutats ja saps que sí que han de pagar, però aquí no. Llavors, és el que et dic, el que diem, no? El fet de l'any passat canviar, és que és un consum, no, Jaume? És un consum... Era molt poc i per això considerem que si fos una despesa molt gran sí que valoraríem això, no?, que esteu dient, però al ser una despesa petita, doncs, i amb temps que corren hem pensat que val la pena penjar-los per fer una miqueta més bonic. Doncs bé, ja estem, no? Doncs si no hi ha res més, doncs a les 8:31 donem per aixecada la sessió plenària d'avui. Gràcies.
Gràcies.